Comencem doncs aquest ple extraordinari. Bé, bona tarda. Comencem aquest ple extraordinari. Començarem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és esborrany de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha alguna cosa a comentar per part del grup del PSC. No? Molt bé, per part del grup d'Esquerra hi ha alguna cosa a comentar? No? Per part del grup de NIU hi ha alguna cosa a comentar? Sí? Sí, ho he parlat fa un moment amb l'interventor perquè era qüestió de matisos. En el punt número 7 i número 8 posa unanimitat i és majoria absoluta perquè els vots van ser a favor amb una abstenció, i després en el punt número 11 que no consta la votació i que va ser per unanimitat. Ja ho he parlat amb ell i ha pres nota. Gràcies. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta incorporant aquestes esmenes? Unanimitat. Passem al punt número 2, aprovació inicial de l'expedient d'ocupació directa de la finca de la pista esportiva de Can Sebastianet. Si vol llegir, senyor secretari. La proposta d'acord de l'actuació, vista la titularitat actual de la finca 1042, citada en el registre de la de Nollers, volum 1995, llibre 12, de Cànoves, escola 65, consistent en la pista esportiva de Can Sebastianet, amb referència catastral, 71.01, PX 4274N0001 BL, vist que la finca registrada consta en nom de Cànoves Malús. Gràcies, alcalde. Vist que es va establir a la sentència 74/2007 de 22 de febrer de la dictada pel jutjat contenciós 12 de Barcelona, vista la interlocutòria que fou dictada pel mateix jutjat en data 26 de gener de 2016, en virtut de la qual va homologar la transacció judicial acordada entre les parts respecte a l'execució de la referida sentència 74/2007, vista la necessitat d'inscriure el canvi de titularitat registral de la referida finca número 1042 de Cànoves, i vista la provisió de l'alcaldia 26 de maig de 2022, expedient 2022-747, en relació amb l'expedient relatiu a l'ocupació directa de la finca inscrita al registre de la propietat número 3, tot el que he dit per no tornar a repetir. Vist l'informe de secretaria sobre la legislació aplicable i el procediment a seguir per dur a terme les actuacions necessàries per tal de corregir i adequar la titularitat registral de la corresponent a la pista esportiva de Can Sebastianet a favor de l'Ajuntament, vist l'informe dels serveis tècnics municipals, on es deixa constància que el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cànoves Malús qualifica el terreny referit com a sistema d'equipaments comunitaris públics i consten inclosos dins del polígon d'actuació número 6 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. En el cadastre urbana de Cànoves Malús estableix la titularitat catastral en referència a la que he dit abans, en nom de l'Ajuntament, des de l'1 de febrer de 2016. La pista esportiva de Can Sebastianet consta inscrita en el registre de la propietat encara amb els titulars següents, la relació que teniu vosaltres, i examinada la documentació i vistos els informes emesos en el marc de l'expedient 2022-747, i de conformitat amb allò previst a l'article 156 del decret legislatiu 1/2010 de 3 d'agost, pel qual s'aprova el text reforç de la Llei d'Urbanisme de Catalunya en relació a l'article 50 de la Llei 16 de desembre de 1954 sobre l'expropiació forçosa, es proposa el ple de la Corporació acorda, però en tot cas de moment es proposa al ple de la Corporació, primer, iniciar expedient d'ocupació directa de la finca inscrita al registre de la propietat número 3, amb tota la referència que he dit, per l'establiment del sistema urbanístic d'equipament comunitari públic. Segon, notificar personalment a les persones interessades i titulars dels drets inscrits en el registre de la propietat i a la resta de persones titulars de drets que siguin coneguts l'ocupació prevista i de l'aprofitament urbanístic assignat al seu terreny, atorgant-los període d'audiència per termini de 15 dies, i tercer i últim, publicar la relació de terrenys i propietaris afectats per l'ocupació directa en el boletín oficial de la província i a la web municipal, a fi de que pel termini de 15 dies els interessats presentin les al·legacions que estimin oportunes. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bé, per fer-ho una mica fàcil i entenedor, nosaltres aquí teníem una sentència que reconeix que això ha de ser un espai, un equipament públic, però que l'Ajuntament ha de compensar econòmicament en els seus antics propietaris.
Aquí és d'on ve una mica el que quan vam assumir vaig assumir aquesta alcaldia, un dels endeutaments d'aquest Ajuntament. S'arriba als acords amb la propietat, amb la forma de pagament, que es compleix escrupolosament, és a dir, anem sempre un any per endavant, que sempre he explicat jo aquí en alguns plens, que sempre aprofitem si tenim romanent de l'any anterior per avançar el pagament d'un any, i així no ens afecta el pressupost en curs de l'any, per exemple aquest 2022 ja ho vam pagar el 2021 amb romanent del 2020 i així sempre anem un any avançats i és més còmode per nosaltres. El problema el tenim amb el registre de la propietat, com que no s'ha tancat aquesta sentència, no s'ha acabat de fer tot el pagament, no accepta el canvi de nom. Però com aquí ha llegit el secretari que tenim l'article aquest 156 del decret legislatiu de 1/2010 que diu que qualsevol lloc d'ús públic pot ser ocupat per l'Ajuntament, ens adherim aquí i així iniciem el tràmit. Per què? Perquè els propietaris ens estan requerint que fem el canvi de nom, que sisplau que fem el canvi de nom, perquè allò no és d'ells i ells ells estan cobrant, veuen la bona voluntat de l'Ajuntament i per tant ens ho demanen els propietaris. Una forma de poder arribar al registre de la propietat és aquesta i per tant avui per això portem això aquí a ple, perquè ens ho han demanat ja moltes vegades durant l'últim any, crec que és l'últim any, i per tant vam buscar aquesta opció. No sé si el secretari vol afegir alguna cosa més. No, el que cap és el que ha dit el senyor alcalde, afegint que el que estem fent, l'Ajuntament el que fa amb aquest acord és donar compliment a una sentència que ja és de l'any 2007, que diu, Déu-n'hi-do el que ha plogut. Vull dir que no ens estem inventant res, sinó estem donant compliment a la sentència i a l'acord que es va signar conjuntament i amb el ben acord de tots dos amb els veïns. Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta a fer per part dels grups. A veure, en principi la nostra pregunta era saber la tardança del 2007, després del 2016, perquè no s'havia fet efectiu però bueno, ja ho has explicat, vull dir, no hi ha cap problema, simplement. Molt bé, alguna pregunta per part del grup d'Esquerra? No? Doncs si sembla passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació? Unanimitat. Molt bé, doncs ara passem al punt número 3. Proposta d'incoació de l'expedient de contractació i aprovació del plec de clàusules administratives particulars que hauran de regir pel contracte d'obra de l'execució del projecte bàsic i executiu del Centre Cívic Municipal de Rectoria a l'expedient 829/2022. Senyor secretari, si no volem llegir tot... Potser més valdria més explicar, potser, sí, bueno, no, llegim la part dispositiva. El titular i la part dispositiva. D'acord. Bé, com deia el senyor alcalde, doncs aquí el que anem a fer és iniciar la contractació de la primera fase de les obres de la rectoria i per tant aprovem els plecs de clauses i iniciem el procés de licitació. Aquestes obres tenen un pressupost base de licitació abans d'IVA de 333.172,97 i el pressupost de licitació ja amb IVA inclòs de 403.139,29. A mi s'ha de dir que evidentment això ho estem fent perquè el projecte va ser aprovat, va ser exposat al públic i no s'han presentat al·legacions i per tant es considera aprovat definitivament. Un expedient, no sé si m'allargo massa, m'alcalde, si em dius, un expedient que també s'ha seguit pel tràmit d'urgència en el seu, pel que feia part l'aprovació del projecte, tot degut a una subvenció de 347.000 euros que tenim de la Diputació de Barcelona.
Bé, aleshores la part dispositiva d'aquesta proposta seria primer aprovar l'expedient de contractació de les obres compreses en el projecte bàsic i d'execució de la primera fase del centre cívic i la rectoria de Cànoves i Malús, d'acord amb allò previst al decret d'alcaldia referit a l'antecedent segon del present acord, mitjançant el procediment obert simplificat, tramitació ordinària, amb la utilització de diversos criteris d'adjudicació quantificables automàticament d'acord amb els criteris continguts en la pleta de clàusules administratives particulars, que també us he fet arribar. Aprovar el plec de clàusules administratives particulars que s'acompanyen a la present proposta com a annex 1, les quals conjuntament amb les prescripcions tècniques particulars contingudes al projecte bàsic executiu hauran de regir la contractació. Tercer, convocar licitació pública per a la contractació de les obres d'execució referides i facultar l'alcalde president tan àmpliament com en dret sigui necessari per la signatura del corresponent anunci de licitació, així com per la signatura dels documents que esdevinguin necessaris en el curs de la tramitació del procés de licitació fins a l'extinció de la corresponent contracte administratiu que en resulti. Quart, autoritzar la despesa derivada d'aquesta contractació que es fixa en la quantitat màxima de 403.139,29 euros i ben inclòs referits en els antecedents del present acord de conformitat amb el document d'autorització de la despesa emès per la intervenció municipal. L'esmentada contractació es farà amb càrrec la partida 333/63221 de l'estat de despesa del pressupost municipal d'aquest Ajuntament per l'exercici 2022 i la partida que correspongui als pressupostos d'exercicis posteriors, atès que la referida contractació s'inclou en període plurianual. Cinquè, publicar en el perfil del contractant de l'Ajuntament de Cànoves i Malús, inclosa la plataforma de contractació de la Generalitat de Catalunya, tota la documentació integrant a l'expedient de contractació, en particular el plec de clàusules administratives particulars i el projecte de les obres que són objecte de licitació. Gràcies. Bé, com ha dit una mica el secretari, de fet és una mica el motiu, entre d'altres, d'aquest ple extraordinari d'avui, aquesta primera fase de projecte que vam aprovar, que com ha dit no hi va haver al·legacions i per tant va quedar aprovat definitivament, que aquesta primera fase contempla la consolidació de teulada i estructura de la rectoria. El dia 15, si no recordo malament, el dia 15, oi? El dia 15 també, ja ho dic ara, però també si no ja s'us farà arribar, fem un acte convidant a tota la gent que va participar, i a tothom qui vulgui evidentment, però tota la gent que va participar al procés participatiu per explicar, que vinguin els tècnics i expliquin una mica de què consta aquesta primera fase de projecte i com està pensat o què està pensat fer a la rectoria, què s'hi pot fer, què no s'hi pot fer, i per aquest motiu han de venir els tècnics, perquè si algú pregunta per què no hi fem, no sé, un cinema, per dir alguna cosa, un tècnic els explicarà més per què no es pot fer per les parets mestres, pel que sigui, no ho sé. Per tant, que el dia 15 a la tarda, ja us farà arribar, però es farà aquest acte per explicar. Com he dit, la primera fase contempla estructura i teulada, 404.000 euros. Evidentment, sabem que són molts diners. Hem de tenir en compte que en els últims mesos ha pujat molt tot, per tant aquest projecte és redactat d'ara i està en preus actuals, però és necessari fer-ho. Per què es fa aquesta primera fase i s'aprova per urgència? Doncs com he explicat ja algunes vegades, tenim un ajut de la Diputació de 347.000 euros que una de les condicions és que abans del 30 de juny ha d'estar aprovat el projecte, no de tota la rectoria, sinó encara que sigui com estem fent, una primera fase, i les bases de licitació, que són les que aprovem avui. Per aquest motiu, avui aquest ple extraordinari. Bé, no sé si una mica és això en general, no sé si hi ha alguna pregunta a fer per part del grup del PSC. A veure, pregunta no. Nosaltres, com vam comentar en el ple anterior, no posarem pals a les rodes, és un projecte que pensem que potser no és prioritari, però entenem que es vulgui aprofitar la tirada de la subvenció per poder-lo dur a terme i aquesta primera fase contemplant la teulada i l'estructura
A veure, és que s'havia de fer i potser inclús abans, perquè la gent es fan, com es diu, la festa aquesta que fan el Jack, les maduixes, vull dir, allò, hi ha un informe conforme que allà no s'hi podria ni obrir la porta per perill de derrumbe, i tot i així es fa, vull dir, pensem que és prioritari, de totes maneres ens abstindrem. Molt bé. No, només aclarir que evidentment la planta baixa, que és on el JAC o altres entitats doncs s'ha fet ús per guardar material, aquella no té risc d'enfonsament, és la part de dalt, que aquella sí que està tancada i que també hi ha hagut algun moment, no ara, sinó uns anys més enrere, se'ns havia demanat la clau per guardar material i sempre s'ha negat, no s'ha deixat mai la clau a ningú per pujar dalt. De fet, nosaltres com a equip de govern, jo hi he estat, bueno, anteriorment sí, però vull dir ara, una vegada o dues, perquè si entren, hi entren sempre els tècnics, perquè evidentment no és un lloc per anar a dir, bueno, va, anem a visitar la rectoria. No està en condicions, que no vol dir que s'hagi d'enfonsar demà, però que no hem d'anar en compte. Per tant, és cert, però a la planta de dalt, la planta de baix compleix normativa, perquè mossèn Salvador hi havia posat unes bigues allà que aguanten molt. Però bueno, nosaltres continuem considerant que sí que és cert que en aquests moments potser no és un centre cívic que la gent demani imminentment per demà perquè el necessita, però sí que és necessari. Quan el tinguem ens en donarem compte que era necessari. Ara, mentre no el tenim, ens sembla que com que ja passem, doncs ja passem. Però quan el tinguem segur que ens donarem compte que és necessari. No sé si hi ha alguna cosa a dir per part del grup d'Esquerra. Més aviat tinc un dubte, no? Perquè tenim de plaç fins al 30 de juny per rebre la subvenció. No, per rebre no, per aprovar això. Per aprovar. Sí, per aprovar això. Vull dir, no cal que estigui publicat al DOC? No. Era aquest el dubte, perquè m'ha vingut com un... No, la condició és que s'hagi aprovat en ple, doncs les bases i el projecte, evidentment. De totes maneres penso que sí que s'ha de fer un centre cívic, que no el necessitem, comencem a tenir la necessitat i de fet com a Ajuntament i com a equip de govern hem de començar a preveure quines seran les necessitats, i més si volem que la joventut i les associacions, que en tenim moltes, doncs tinguin un lloc on retrobar-se. Prioritari? Doncs penso que sí, també com el CAP. El CAP també és un tema que penso que també hauria d'estar més aviat que tard un dia aquí sobre la taula. Ja està, no tinc res més a dir. Molt bé, gràcies. Bueno, jo també crec que aquesta obra de la rehabilitació de la rectoria és una obra que costarà molts diners, que evidentment no la podem fer en un any i que per tant hi hem d'anar treballant per anar per fases, anar-la fent mica en mica. Quan més aviat comencem, més aviat estarà. Però hem de tocar de peus a terra i no vol dir que si ara aprovem aquestes bases d'aquí un any tindrem la rectoria acabada. Això segur que no. Per tant, anirem fent per fases i anirem establint prioritats. Evidentment el CAP n'és una, però bé, doncs si sembla passem a la votació. Vots a favor de la proposta, abstencions. Aprovat per majoria absoluta. Molt bé. Ara passem al punt número 4, proposta d'aprovació d'un expedient de crèdit extraordinari per la contractació de la redacció del projecte d'urbanització de Cales Bandia, segona fase, que cal crear l'expedient. Sí. Bueno, si llegim o expliquem quasi bé. Sí, pot ser. Potser millor explicar. Bé, explico una mica ràpid. A Cales Bandia, com sabem, es va fer la primera fase. Hi havia, ara estem parlant de segona fase d'obres, però realment la segona fase era el projecte de reparcel·lació, que això que està fet, que tal com hem dit des del primer dia estem amb la Junta dels Carrers de Cales Bandia, que és una associació de cooperació amb l'Ajuntament i per tant anem junts. Per tant, l'Ajuntament ha encarregat aquest projecte de reparcel·lació, però abans d'aprovar-lo ens hem reunit amb la Junta
amb el seu assessor jurídic s'ha valorat i s'ha vist que com que no tenim un projecte de la segona fase ni la tercera, no tenim un projecte total de rehabilitació de tota d'urbanització, millor dit, de tota la urbanització, en els conceptes de segona fase i tercera fase que tindrà, doncs, les càrregues que tindran els veïns consta 0. Serveis jurídics, jo crec que encertadament de la Junta ens va dir, home, és millor que si hem de registrar aquest document que ja consti, perquè pot venir un senyor que diu, escolta'm, aquí era un projecte de reparcel·lació que deia que jo a la segona fase havia de pagar 0 i això no és real. Clar, ara posa 0 perquè no tenim un projecte, per tant, si no tenim un projecte no li podem posar un import, no podem dividir un import entre tots. Per aquest motiu vam valorar algunes empreses per tenir una idea què podria costar un projecte, els tècnics municipals també, i hem arribat que un projecte de la segona fase doncs pot costar uns 70.000 euros aproximadament. Evidentment això ha d'anar a concurs, hi haurà empreses que presentaran les baixes que creguin oportunes, però hem d'anar cap aquí, hem d'anar cap a redactar el projecte, a saber els imports, i quan anem a inscriure al registre doncs el projecte de reparcel·lació, que hi hagin els imports que toquen a tots els veïns i fem-ho bé, i així segur que tindrem menys problemes. Per aquest motiu avui portem, per guanyar temps, aquesta modificació de crèdit o aquesta creació, aquesta partida per la redacció del projecte de segona fase. I poder licitar el projecte. I poder doncs, iniciar els tràmits per licitar el projecte el més aviat possible. Perquè hem de recordar que la primera fase també tenia uns períodes de garantia que en pandèmia, la situació que hem anat visquent es van allargant i tampoc no ho podem deixar més temps, i per tant tardarem una mica més a acabar o a registrar el projecte de reparcel·lació, però vam arribar de mutu acord amb la Junta de Cales Bandia que era millor tardar una mica més a registrar, però quan registréssim fer-ho bé. Per tant, no sé si hi ha alguna pregunta per part del grup del PSC. No, en principi és una cosa que s'havia de fer, vull dir que no hi ha res a dir. Sí. Només cal dir que ho veurem, però una estimació més o menys aproximada de redacció d'aquest projecte pot ser de 7-8 mesos. Per tant, que entre licitació i redacció i aprovació ens en podem anar a un any, tranquil·lament. Nosaltres intentarem que sigui el més aviat possible, però parlant amb tècnics i que els diners els avança l'Ajuntament també. Clar, i evidentment que aquests diners els ha de, com ha fet en el projecte de reparcel·lació, també els ha d'avançar a l'Ajuntament i després repercutiran en els veïns, però ara de moment els avança l'Ajuntament. Hi ha alguna pregunta a fer per part del grup? Que no s'especifica què engloba aquesta segona fase. Clar, aquesta... No, és que m'ho estic revisant i dic, no ho sé veure. Encara no està fet el projecte. Sí, ja ho sé, però tot i que no estigui fet el projecte, heu posat aquest import de 70.000 euros perquè suposo que heu previst fer quelcom, no? Perquè aquí... Clar, aquí s'intentarà que aquest projecte ja contempli les dues fases que queden per acabar de fer-ho tot. Les dues fases són: ara és tot el terme serveis, aigua, llum, tot el que és el tema elèctric s'ha de revisar, però no està previst, o no, almenys el que s'ha parlat amb la Junta, no es preveu soterrar tot el cablejat, perquè això encariria molt l'obra, però sí que s'haurà de fer alguna revisió, perquè de fet tota la instal·lació de llumenat
públic que hi ha a l'urbanització des de a través de la brigada municipal i de serveis tècnics d'una altra empresa s'han hagut d'anar fent actuacions, perquè si sabem, doncs molts són 4 fils que tenen uns bornes que es desgasten, que s'han hagut de canviar perquè porten molts anys. Vol dir, això segurament s'haurà de fer una revisió de tot això, això sí, però bueno, això ho determinaran els tècnics. I després l'última fase és consolidació de l'avinguda, de l'entrada des de la carretera fins a l'urbanització, perquè sabem que quan plou hi ha aquelles esllavissades i per tant allò d'alguna manera s'ha de consolidar, perquè si no podria passar amb els anys el mateix que ens està passant a Can Volar, que és que un any baixa un pam, l'altre any no baixa res, l'altre any baixa mig metre, l'altre any passa 3 anys que no baixa res, però al llarg dels anys arriba al límit de les cases. És el que ha passat a Can Volar. Per tant, d'alguna manera allà s'ha de consolidar que ja és l'última fase. Per tant, intentarem que contempli totes aquestes fases, perquè el projecte de reparcel·lació ha de contemplar tota la despesa que tindrà un veí. Encara que no fem que fem segona fase i tercera fase, encara que després a l'hora de licitar doncs ho traiem en fases diferents per no carregar tant econòmicament els veïns. Una mica és aquesta la intenció. Val? Doncs molt bé, doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Ara passem al punt número 5, que és proposta d'aprovació d'un expedient de crèdit per l'adjudicació d'obres de contenció del talús sobre el parc posterior del carrer Terol de Can Volar. Si el llegim o l'expliquem també, perquè al final és una modificació de crèdit. Pot llegir una mica els imports? Sí, aquí teníem el projecte que originàriament pujava 1.050.000 o 1.080.000, gràcies, alcalde. 1.080.000 parlant del projecte de consolidació del carrer Talús. Els tècnics han revisat i han vist que els preus amb l'augment que han fet no seria suficient, en el mateix adjudicatari se li ha demanat i el preu que ens ha passat doncs, és de 1.239.000 euros. Això suposa que licitar aquesta obra per l'import inicial ens suposaria quedar-nos deserts i seria una pèrdua de temps, i per tant aquí el que estem fent és augmentar la partida de despesa a aquests 150.172,64 i disposar del romanent de tesoreria de l'Ajuntament d'aquests altres 150.172,64 per equilibrar aquesta balança, amb una aprovació inicial com totes les modificacions de crèdit i la seva publicació en el butlletí oficial de la província per 15 dies. Molt bé, gràcies. Una mica és això, no? Encertadament anàvem a treure-ho perquè el meu compromís amb els veïns era treure-ho, licitar-ho al mes de maig per poder realitzar les obres ara durant l'estiu o màxim a setembre, però encertadament els serveis jurídics de l'Ajuntament van dir, home, a la pujada de preus que hi ha hagut els últims mesos, si no fem una revisió del projecte ens podem trobar que traiem a concurs i que no es presenti ningú perquè amb els preus que tenim avui no es pot realitzar l'obra. Per tant, haurem perdut el temps de licitació i haurem de després demanar una revisió del projecte mentre es revisen i després haurem de tornar a iniciar una altra licitació i per tant encara perdrem més temps. Per tant vam anar directes a l'empresa, vam dir que revisessin el projecte, ens ha sortit aquest augment de 150.000 euros i el que fem aquí és això, modificar la partida pressupostària que teníem de 1.080.000 per cobrir aquesta despesa que tindrem, que per sort tenim romanent del 2021 i en podem disposar. No sé si hi ha alguna pregunta de fer per part del grup del PSC.
sí, l'únic que volia saber era si aquesta nova el tornar a demanar per passar per ple aquest increment de pressupost, si demorarà l'obra i quin marge, o sigui, quan es començarà? Bé, clar, demorar-la ja l'ha demorat, perquè entre que hem demanat la revisió a l'empresa i tot aquest procediment, tot això estava fet i per tant l'hem demorat. Clar, ara nosaltres el que intentarem doncs, és avui, doncs, si aprovem això, al proper ple portar ja les bases per licitar i per poder-ho fer el més aviat possible, però sí que és cert també que ho veig justet. Una cosa que he insistit molt als tècnics és que hem d'intentar no anar a l'hivern, perquè hem de treballar dins un torrent. Tots sabem que quan plou, encara que a nosaltres ens sembli que surt el sol i fa bon temps, a dins un torrent el sol no hi entra, l'aigua s'hi ha acumulat i per tant les feines passes dies que per entrar maquinària pesada és complicat, o pots passar-hi mesos que no... i per tant, i per el perill doncs, que té pels veïns, no? És el que em fa patir més. Jo per entrar en el torrent les màquines que hagin d'esperar més o menys, el que fa patir més doncs, és els veïns. Intentarem anar al màxim de pressa possible, però això que ens ho ha demorat segur, vull dir, evidentment. Potser cap a l'octubre o... Aviam, nosaltres aprovarem... Clar, perquè ara farem l'aprovació al juliol. Sí, però és igual. Nosaltres... L'agost que no compta, entre una cosa i l'altra, setembre, l'octubre. Però sí que ho traurem a concurs a l'agost, L'hem de treure. Que corrin els dies, perquè no anem esperant que dius, bueno, quan tornem de vacances, llavors... No. Una empresa, si es vol presentar, es presentarà igual. O sigui, en principi... Una altra cosa que és evident que el procediment, clar, que ja ens anirem a setembre, si l'empresa pot començar de seguida, sí, clar, a l'octubre o al novembre, no ho sé. És que depèn de moltes coses, perquè, per exemple, ara no ve el cas, però bueno, és una de les coses que ens podem trobar també, és que per exemple en la portada d'aigua al veïnat de Valls de Samalús hi ha hagut una empresa que s'ha presentat i que ha fet una baixa superior al 20% i per tant es considera una baixa temerària, i llavors se li ha demanat documentació perquè justifiqui aquesta baixa que tan important que ha fet. Tot això es va retrasant dies, els has de donar uns dies de temps perquè presentin, els tècnics ho han de revisar, s'ha de tornar a aprovar. I llavors depèn una mica de tota la tramitació, però intentarem que sigui el més aviat possible, això sí. Hi ha algun comentari a fer per part del grup d'Esquerra? Endavant. No ho sé, necessito que algú m'aclareixi els números que ens especifiqueu, perquè aquí només especifiqueu aquest import de 150.172 amb 64 euros de suplement de crèdit. Sí. I fa un momentet has dit que el pressupost inicial del projecte del talús era de 1.080.000, sí. Que amb aquest increment queda per 1.239.000. Si jo faig la resta, això em dona que s'ha incrementat 159.000 euros, per tant aquí hi ha 9.000 euros que ja em desquadra, no?, amb aquesta... És que hem dit un número de memòria, Bueno, doncs per això. Hem dit un número de memòria, però el podíeu treure. Si feu la resta de 1.239.057, li resteu aquests 150.172, tindreu el que pujava el projecte originàriament. M'ha explicat? No. Sí, és clar. Aquest és el total. Sí, o sigui, teníem un projecte aprovat definitivament que pujava 1.080.000 o més o menys. Per això ja estem dient que és més o menys. Quan aquest projecte s'ha revisat, ha pujat 150.000 euros més. Per tant, el cost total actual és del projecte original més el 150, són 1.200.000. Tot i així, segueixo revisant els números a la documentació que ens heu adjuntat i segueixo sense... perquè parleu que d'aquest import s'agafa del remanent de tesoreria de 171.907. Sí.
Val? Si jo això li resto aquests 150.172,64, em queda un remanent de tesoreria de 721.734,79, però la documentació, que ara l'he movent i em poseu un altre import. Poseu que la resta de romanent líquid de tesoreria disponible després del finançament de la modificació seria de 653.734,79. Sí, perquè aquí estem restant de l'última operació de crèdit que es va fer, que era aquella que pujava 68.000 euros, que eren 40.000 pel personal laboral i 28.000 per... Inclous aquestes... Clar, es va restant, anem restant, i per això ara surt aquest 653. És una informació que posem com a informació als regidors. Saps què passa? Que tal com està explicat no... Clar, però aquest 68 diu import aplicat a l'expedient de modificació de crèdit 1/2022. És aquell anterior que hi havia 48.000 i hi havia els 28.000 que no em recordo què eren. Els 28.000 ara no recordo el nombre ara. Sé que eren del personal i els 28 eren per no sé què. Alguna de l'escola Bressol? No, era el sou de... Era l'escola Bressol. L'escola Eren els Bressol. 40.000 de personal laboral, més els 28.000 que es faltava afegir per acabar de cobrir el cost del personal laboral de l'escola Bressol. I també del sou de dos treballadors que no teníem inclòs. Exacte, i dels treballadors. El projecte sí que és cert que he fet la resta, havia dit 1.080.000, amb número rodons és 1.088.000, vull dir, és això, Aquí està. Molt bé. Val, doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Aprovat per majoria absoluta. Val, ara doncs passem al punt número 5, aprovació d'una expedició... Al 6, perdoneu, proposta de modificació del pressupost del projecte contenció del talús sobre la part posterior al carrer Terol. Aquest punt que és curtet, si vols optar. Vale, doncs sí, endavant. Sí. Proposta de l'alcaldia. Diu, en relació amb l'expedient relatiu a l'actualització del pressupost del projecte de contenció del talús sobre la part posterior del carrer Terol, atès el que disposa el Reial Decret 322 de març de mesures per la millora de la sostenibilitat del transport de mercaderies per carretera i del funcionament de la cadena logística, i pel qual es transposa la Directiva Europea 2020-1057 de 15 de juliol, per la qual es fixen normes específiques respecte a la Directiva 9671 i la Directiva 21467, de conductors en el sector de transport públic per carretera, tot això no ens afecta, i de mesures excepcionals en matèria de revisió de preus en els contractes públics d'obres, això sí que ens afecta. Atès que s'ha presentat per l'adjudicatari un nou projecte amb l'actualització de preus aplicada a un pressupost d'execució de contracte de 1.239.057,25 euros, atès l'informe favorable de serveis tècnics, i atenent que les obres són d'extrema urgència i que comporten l'excepcional situació del talús objecte del projecte de contenció, el que força una urgent contractació de les mateixes, i atès que inicia el procediment de licitació amb un pressupost extremadament baix degut a la pujada dels preus dels materials de construcció, transport, etc., podria comportar un concurs desert, i atès que la modificació del pressupost és l'única cosa que es modifica del projecte definitivament aprovat i que no es pot considerar una modificació substancial del mateix, i examinada la documentació que s'acompanya i de conformitat amb allò que s'ha fixat a l'article 9 del Real Decret 322, de mesures excepcionals pels contractes públics d'obres i la disposició addicional segona de la llei 9/2017, proposo al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'actualització del pressupost del projecte de contenció del talús sobre la part posterior del carrer Terol, que ascendeix a la quantitat de 1.239.057,25 euros, i segon, publicar aquest acord al butlletí oficial de la província i al tall d'anuncis de l'Ajuntament pel general coneixement, afegint que no hi ha exposició pública, publicitat però no exposició. Molt bé, doncs una mica abans hem aprovat la partida, la modificació de partida pressupostària, doncs ara aprovem la modificació, proposem la modificació d'aquest import econòmic del projecte. No sé si hi ha alguna pregunta a fer per part del grup. No, per part del grup de l'Esquerra tampoc. Doncs passarem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta.
Ai, abstenció, perdó, que jo m'he distret, perdó, que m'he distret. Em vaig abstenir des del primer dia, llavors... No, cap problema, la culpa... Seguir coherència. Cap problema, la culpa és meva, que m'he distret buscant ja l'altre punt i no... Aprovat per majoria absoluta. Doncs, bueno, ara passarem al punt número 7, l'últim punt de l'ordre del dia, i és una moció de suport als jutges de pau. Si la vol llegir, senyor secretari. I tant, senyor alcalde. La moció que ens ha fet arribar al jutge, no? Sí, bueno, de fet sí. És una moció que ens ha fet arribar doncs, el mateix jutge de pau d'aquí al municipi i que bé, em consta doncs, que s'està passant ja per molts ajuntaments i per tant nosaltres evidentment que a plena disposició a portar-lo en aquest plenari. Molt bé. Aquesta moció diu: el projecte de la llei orgànica d'eficiència organitzativa del Servei Públic de Justícia està en tràmit en les Corts Generals i contempla suprimir la figura dels jutges de pau. Davant d'aquest fet, el món municipal va manifestar el seu posicionament en contra de l'adopció d'aquesta mesura i la necessitat de mantenir els jutges de pau, si més no, a Catalunya. A Catalunya els jutges de pau són un instrument de la justícia que, amb un marcat caràcter tradicional i molt propis del nostre país, han demostrat al llarg de la història la seva utilitat i eficàcia en la resolució de conflictes. Actualment, els jutges de pau són presents a 898 dels 947 municipis, abastant pràcticament tot el territori de Catalunya. Esdevenen alhora un model de justícia molt propi de Catalunya, essencial per la seva proximitat i el servei a la gent, ja que els jutges de pau són persones que coneixen el municipi i tenen una actuació basada sobretot en la mediació. Els jutges de pau conformen l'estructura judicial més àmplia a Catalunya i són competents en els àmbits civil, penal i de registre civil. La figura del jutge de pau és l'única institució de justícia que és plenament democràtica, ja que és escollida pel ple municipal que representa la voluntat popular i gaudeix per això d'una major confiança i respecte dels veïns. Per aquest motiu, els jutges de pau coneixen i entenen la realitat local i social sobre la qual exerceixen les seves responsabilitats. L'eliminació dels jutges de pau suposa un buidatge de competències reconegudes a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i, per tant, una laminació de l'autogovern. Suprimir aquesta figura allunyarà la justícia de la ciutadania, l'encallirà i augmentarà la litigiositat als jutjats, fent qualsevol altra alternativa més ineficient i menys eficaç. Ens trobem, doncs, amb un nou intent uniformització del govern espanyol, un atac directe a les competències que ens atorga l'Estatut, un atac que allunya el ciutadà de la justícia, que allunya la justícia de la democràcia, que fa la justícia més cara i, per tant, més ineficient i que ignora l'opinió dels municipis. És per això que el grup municipal de Niu, i els dos que podem afegir, proposa l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el seu suport a la tasca que realitzen els jutges de pau, els jutges i jutjats de pau, de forma eficient i eficaç a favor de la proximitat de la justícia al territori i a les persones amb la resolució dels conflictes. Segon, instar el govern de l'Estat i els grups parlamentaris de les Corts Espanyoles a fer una modificació del projecte de llei orgànica d'eficiència organitzativa del sector públic de la justícia en el sentit de no suprimir els jutges de pau i mantenir a Catalunya les seves funcions. I tercer i últim, comunicar l'adopció d'aquests acords al Congrés dels Diputats, al Senat, al Parlament de Catalunya, al Ministeri de Justícia, al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació de Municipis per la Independència. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bé, quan doncs, el jutge de pau doncs, ens va fer arribar aquesta moció i ens va doncs, preguntar si estaríem d'acord a incloure-la en algun plenari o no, o si estaríem d'acord o no amb la moció. Evidentment vam dir que sí. Per què? Doncs perquè el jutge de pau, tot i que ens sembli que fa poca cosa, fa molt perquè sabem com en aquest país doncs, com tenim els jutjats, que els tenim col·lapsats per tot arreu i també et facilita una mica més el desplaçament. Vull dir, és que al final el fet de poder venir aquí a tramitar un document o haver d'anar a Granollers o haver d'anar a on sigui, hem d'intentar no perdre, crec jo, a part de la feina. Jo crec que és important en un municipi. Per tant, el nostre grup
completament d'acord amb aquesta moció. No sé si des del grup del PSC algun comentari. A veure, nosaltres votarem perquè és un punt que nosaltres no havíem tingut, no hi havíem parlat, vale? I que en principi ens abstenim. Molt bé, i per part del grup d'Esquerra Republicana? Jo el que vull afegir és que s'haurien de fer més mocions d'aquest tipus perquè penso que cada cop el servei a la ciutadania va en detriment, vull dir, s'està digitalitzant tot i és el que tu has dit, poder venir aquí i que t'atengui una persona amb carn i ossos, ja ens anirem donant a compte, però cada cop serà un privilegi. Anirà increixendo, malauradament, si seguim així. Molt bé, gràcies. Doncs passem a la votació de la proposta. Vots a favor? Abstencions? Aprovat per majoria absoluta. Molt bé, doncs no havent-hi més punts a l'ordre del dia, doncs aixequem la sessió i res, moltes gràcies a tots i que passem Sant Pere i felicitats a tots els Peres que ens veig aquí.